Què tal? Avui som diumenge. Us en recordeu del conte del mapa de les dents? El dentista els havia donat un mapa perquè els habitants sabessin per on sortirien les noves dents. Però us en recordeu de com es deien les dents petites que es movien i que havien de caure? Tic-tac, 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 tic-tac. Eren les dents de llet. I com es deien les dents més grosses que substituirien les dents de llet? Tic-tac, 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 tic-tac. Eren les dents definitives. Les dents definitives són molt més grosses que les dents de llet. I si les cuidem bé, viuran al planeta vermell per sempre. Però per on sortiran les noves dents? Sortiran per la dreta o sortiran per l'esquerra? Sortiran per davant o sortiran per darrere? I com surten les dents definitives? Amb un helicòpter que les estiri? O amb un camió que les empenti? O potser amb un elefant que les estira amb la trompa? O amb un camió? O potser amb un coet que les estiri? Tot això us ho explicaré una altra setmana.